És un dels principals titulars de la jornada d'avui. El jurat popular considera Alfonso Basterra i Rosario Porto culpables de la mort de la seva filla adoptiva Assumpta. La decisió ha estat presa per unanimitat després d'una deliberació que s'ha perllongat durant 4 dies. Els membres del jurat, format per 5 homes i 4 dones, consideren provats que tots dos acordaren drogar i asfixiar la menor. Consideren que la víctima no es va poder defensar i han demanat que no se'ls apliqui l'indult ni tampoc se'ls redueixi la condemna. El fiscal del cas ha demanat 18 anys de presó per a cadascun i l'acusació 20. Les defenses han anunciat que hi recorreran. El jurado, por unanimidad, encuentra al acusado Rosario Porto Ortega culpable del hecho delictivo de haber dado muerte a Assumpta Basterra Porto sin posibilidad de defenderse. Igualmente, el jurado, por unanimidad, encuentra al acusado Alfonso Basterra Camporro culpable del hecho delictivo de haber dado muerte a Assumpta Basterra Porto sin posibilidad de defenderse.